Segurament ho recordaran, la setmana passada, en una sessió parlamentària on es votava el dictamen de la Sindicatura de Comptes sobre els comptes de la Generalitat corresponents al 2011, el que hi va passar va aconseguir un titular als diaris. Bé, un no, uns quants. Va ser exactament això. Comença la votació. Ha estat aprovat per 91 vots a favor, 17 en contra i 18 abstencions. Senyor Amat, bon dia i benvingut. Bon dia. Un titular als diaris, segurament en una de les sessions més importants de l'any per l'organisme que vostè representa, però que no té res a veure amb la seva feina. Això va ser un error de la votació dels diputats, de 9 diputats del Partit Popular, en una sessió en què es votava l'informe, el dictamen sobre els comptes de la Generalitat 2011. Què va passar? Al final va passar, suposo que és un error, però a vegades l'anècdota és més important que la notícia i a vegades amaga el que és la notícia. Nosaltres què fèiem allà? Què feia la Sindicatura del Parlament? El que feia és que tancava el cicle pressupostari que havia començat amb l'aprovació dels pressupostos del 2011. Estàvem al 2014. Nosaltres, quan s'acaba l'any, el govern ens diu què ha fet. Aleshores, nosaltres anem al Parlament a dir allò que vostès van aprovar, això és el que s'ha fet al final, i expliquem la diferència, probablement, amb allò que havíem provat i allò que s'havia fet. Això és el compte de la Generalitat. Però aquí, enmig, hi havia una votació sobre la conveniència de fer una consulta, és a dir, a favor del dret a decidir, per corregir el dèficit fiscal català. Sí, de fet, el que ens afectava més a nosaltres eren les últimes dues votacions on el Parlament decidia si aprovava l'informe que s'havia fet i, el més important, instava el govern a fer-nos cas, és a dir, a fer cas a les resolucions i a les recomanacions que sortien al compte. Les dues primeres posicions eren més de posicionament, on no entro perquè no em toca a mi. D'acord, un error que va acabar sent titular quan el que s'hi discutia era una altra cosa, però estem vivint el moment que estem vivint i aquestes coses passen. Anem al que s'aprovava de veritat. Els comptes que va aprovar la Generalitat pel 2011 i l'informe que vostè ha fet concorden? És a dir, on s'ha fallat? On hi ha els punts flacs d'aquest informe? La majoria dels nostres informes tenen tres parts. Una part que és l'anàlisi del procediment intern comptable i de registre de dades, que per nosaltres és molt important, que potser per una persona que no hi entén és molt avorrit, que és el dir tots aquells papers, perquè està clar, per arribar a aquest informe nosaltres hem anat als budells de la Generalitat i hem remenat factures, nòmines, papers, contractes, subvencions, moviments de tot el moviment de la Generalitat. Doncs expliqui. Una vegada remenat tot això d'aquí, al final diem allò que hem fet bé i allò que hem fet malament. Sempre hi ha coses malament perquè és immens el número d'operacions que ens fan. Aleshores, hi ha una primera part que diem allò que hem fet malament perquè les regles comptables diuen una cosa i probablement no les han seguit. I aleshores allò que destaquem és allò que no va bé perquè modifiquin i ho arreglin. Què és el que no va bé? Encara queda una cosa pendent, és a dir, encara no sabem el compte de tot el sector públic de l'administració de la Generalitat. Això és una cosa que reclamem any a any, és a dir, si jo li vull explicar al ciutadà tota la Generalitat què ha ingressat i què ha gastat, no puc sumar-ho encara, perquè hi ha tota una part de comptes que són el que es diu l'àmbit no administratiu, que és molt important, que són totes les empreses públiques, que encara no estan agregades, no estan sumades al total de la Generalitat. És una cosa que diem sovint i que reclamem, que ens ho donin sumat i no ens ho donen sumat. Aleshores, què fem? Ho sumem nosaltres, perquè no ens ho sumen ells. Clar, però si vostès ho reclamen cada any, i ara aquí anem a la segona part del que em deia, que els facin cas. Sí. Si no els fan cas en una cosa tan senzilla com sumar, per entendre'ns... No és senzilla, perquè són molts comptes i no és sumar els comptes, sinó consolidar-los, és a dir, perquè hi ha comptes que sobreposen uns sobre els altres, és a dir, que han d'haver una sèrie de criteris per fer-ho. Què ens diuen? Que ho saben que ho han de fer-ho i que ja estan intentant-ho. Una altra de les qüestions que crida l'atenció és el temps, no? La setmana passada estava
estàvem votant uns comptes del 2011 i ho fèiem en el 2014. No es pot anar més ràpid, senyor Amat? Sí, anar més ràpid sí que es pot anar. És a dir, però probablement això hem d'explicar una cosa. La Sindicatura de Comptes el que fa és el control extern del govern. Què vol dir això? Que mirem els comptes una vegada i estan totalment tancats. Quan es tanquen els comptes? Es tanquen 6 mesos després que s'acabi l'any. És a dir, els de l'any 11 es tanquen el juny-juliol del 12. A nosaltres ens els donen a mitjans a l'estiu del 12. Aleshores, comencem a entrar en els departaments de la Generalitat a remenar contractes, nòmines, factures, rebuts, subvencions de tots els departaments de la Generalitat i totes les empreses vinculades a la Generalitat. Això porta el seu temps, és a dir, que ens porta un any de feina, que vol dir que tenim els nostres auditors, els budells de la Generalitat, remenant papers durant un any. Aleshores, tornem a casa, ens els mirem tots i busquem el resum. També hi ha una cosa que és la dinàmica parlamentària. Nosaltres aquest informe el teníem acabat al juny, a l'estiu de l'any passat. El vam aprovar dintre a casa nostra al setembre-octubre de l'any passat i el Parlament em va donar hora, per dir-ho així, per explicar-ho, al febrer. És a dir... Clar, però la lentitud pot anar en contra d'un dels objectius que té la Sindicatura de Comptes, que seria, escolti'm, en cas que hi hagi irregularitat, en cas que hi hagi frau, detectar-ho, no? És a dir, si acumulem lentitud en l'examen de la documentació, en la possible detecció d'irregularitats, en què allò sigui, que pugui arribar a ser un presumpte delicte, en aquest sentit el rellotge va a la contra d'un dels objectius? Sí, a veure, sí, però la majoria de les nostres irregularitats, per sort, no tenen cap il·lícit penal o il·lícit administratiu, sinó que són errors comptables amb molt o poca afectació que se solucionen quan els aflorem, els expliquem i aleshores normalment sempre acabem negociant amb la part dient-li, escolta, per què has fet això, quina raó és, mira tu, mira-ho de fer d'una altra manera. Acostumem a acordar-ho. Aquests es solucionen quan es veuen. Està clar, quan abans es vegin, abans solucionaran amb això, que sempre és millor fer-ho abans que no després. Torno a dir, per sort d'il·lícits penals, és a dir, de presumptes delictes en veiem molt poquets. Home, perquè vostès els donen els números que quadren, no? No, perquè... No els donaran les presumptes comptabilitats bé, no? Primer això, però després... perquè, per sort, tampoc no hi ha tants funcionaris cometent irregularitats pel carrer, és a dir, que són fets molt concrets. A part que ja no és la nostra feina, és a dir, nosaltres, de l'anàlisi que fem, sí, lògicament veiem que hi ha una irregularitat que deduïm que podria ser un delicte, perquè nosaltres no som qui per decidir que és un delicte, automàticament ho passem a la Fiscalia i la Fiscalia comença el procediment penal que toqui. Quines són les àrees de risc, senyor Amat, per irregularitats més o menys importants, però quins són els punts febles on l'administració falla a l'hora de fer els seus comptes o d'organitzar-los? Els paquets més importants, que igual aquí passa la resta de l'estat espanyol i diria que tota Europa i, si m'apures, tot el món. És a dir, tota l'àrea de contractes és una àrea molt sensible perquè no només de l'anàlisi de com s'ha escollit aquell contratista, com s'ha fet aquella adjudicació, sinó després com s'ha anat seguint aquest contracte. Tota l'àrea de subvencions, que és la part més on l'administració reparteix els fons amb criteris. Nosaltres el que fem és de dir, vostè va posar un criteri inicial per poder repartir aquest fons, mirem a veure si quan el repartit l'ha seguit, i després hi ha una segona part també molt important, si aquell que ha rebut els diners els ha justificat, que també moltes vegades falla això, és a dir, els justifica amb una altra cosa que és diferent que potser per la qual se l'havia rebut, és a dir... o tota la part... Després, per exemple, depenent de cada sector, nosaltres també, a part d'analitzar la Generalitat, analitzem el gran sector públic català, que és el sector local, que són ajuntaments, diputacions, tot el que està vinculat al món local. Els ajuntaments tenen una part molt important, que són els ingressos, i els ingressos no només vol dir els grans impostos o les grans subvencions que reben de l'Estat o de la Generalitat, sinó que l'Ajuntament té una gran capacitat de generar maneres d'ingressar via taxes i impostos. Això, en el cas de l'administració local, també és una vessant bastant sensible que acostumem a mirar bastant, és a dir, qui ens ha posat, si els ha posat correctament, si cobra allò que ha de cobrar, en cobra més o en cobra menys, si deixa de cobrar alguna cosa que té dret a cobrar. És a dir, vostès en alguna ocasió actuen d'ofici? És a dir, actuen d'alguna manera perquè els hi arriba informació de que alguna cosa es pugui estar fent malament? Sempre.
Sempre. Diria que, a diferència, per exemple, del síndic de greuges, a vegades en confonen perquè tots dos som síndics, però no tenim que veure res. Els dos som òrgans de control, però actuen d'una manera molt diferent. Per exemple, que ells actuen contra denúncies. És a dir, hi ha una denúncia d'un ciutadà, això estic parlant del síndic de greuges, no em toca a mi parlar perquè no és el meu àmbit. Ells actuen així, nosaltres no actuem així. Nosaltres actuem perquè presentem un pla de treball nostre propi, o sigui, nosaltres decidim a mitjans de l'any què farem l'any que ve. Aleshores, amb raó què? Amb la informació que tenim, tota la informació que hem rebut durant tot l'any, decidim què fem. Aleshores, aquest pla de treball el presentem al Parlament, el fem públic, a la nostra web es pot veure perfectament el que fem, aleshores, i a partir del que hem decidit, actuem. Hi ha alguns que per llei els hem de fer sempre. És a dir, el compte general de la Generalitat l'hem de fer sempre. El retiment, o sigui, el control de la recepció dels comptes de tots els ajuntaments, de tot l'àmbit local de Catalunya, també l'hem de fer sempre, per llei. O sigui, n'hi ha alguns que per llei els hem de fer, després també la llei ens obliga a mirar totes les entitats que tinguin un pressupost més gran de 150 milions d'euros l'any, aquests també els hem de fer. O sigui, hi ha la part que l'hem de fer per llei, la part que decidim nosaltres, i una tercera part que darrerament va creixent, que és la que ens demana el Parlament. O sigui, el Parlament té capacitat de dir ara vull que aneu a mirar allò d'allà. Aleshores, anem allà i ho mirem. Una de les coses que també vostès poden i miren són els partits polítics. En aquest sentit, els han de retre comptes i, segons l'últim informe que vostès van emetre, que crec que és del 2012, no fan els deures al 100%. El grau de compliment en el retiment de comptes dels partits polítics per al 2012 va ser del 62,5%, menor que en l'exercici del 2011, que va ser del 90%. La revisió de les pàgines web dels partits polítics i de les entitats vinculades es desprèn que cap formació política compleix amb tots els requisits de transparència informativa establerts en l'article de la Llei Orgànica de Finançament de Partits. Cap de les formacions i entitats analitzades ha retut l'informe resultant de l'auditoria dels sistemes de control intern establert. Per què no li fan arribar la informació que toca i quan toca als partits polítics? La fan arribar fora de temps. El que hem trobat sobretot és que no compleixen els terminis que la llei marca sobre quan ens han d'enviar les comptes perquè estan obligats a enviar-nos els comptes. Els fan fora de temps molts. Després, hi ha una certa debilitat amb els comptes, és a dir, que, per exemple, hi ha diferents partits polítics que es presenten en plans de comptabilitat diferents. És a dir, ara això s'ha acabat, perquè ara fa poc s'ha aprovat un únic pla de comptabilitat per tots els partits polítics. Després, hi ha una sèrie de normes que està a la llei que o no compleixen malament, com és, per exemple, una norma que diu que han de tenir una auditoria interna de tots els seus comptes. Això, en l'última revisió que vam fer, no l'havia presentat amb prou força cap partit polític. És a dir, que encara queda bastant camí a córrer. També hi ha coses que fan bé, és a dir, tampoc no ho fan tot malament. Vostès han demanat moltíssimes vegades, la sindicatura com a entitat, que es delimitin bé les vinculacions entre les fundacions i els partits polítics. Senyor Amat, aquesta és l'escletxa per on es pot estar escolant part del presumpte finançament irregular dels partits i que ningú s'atreveix a tapar? Sí. A veure, no sé si és aquesta... O sigui, sí que hi ha un problema. És a dir, primer, que ningú diu quina fundació està vinculada a un partit, sinó que el que hem de fer nosaltres és preguntar-li al partit quines fundacions tens, i ells ens diuen les que ens diuen. Hem de suposar que són aquestes, però no podem anar més lluny. Aleshores, el que estem reclamant nosaltres és que hi hagi una norma que digui, no perquè ho digui el partit, sinó que digui què vol dir o quina fundació està vinculada al partit. Aleshores, les fundacions vinculades al partit, perquè tenen un règim no tan estricte que els partits a l'hora de rebre donacions, sobretot donacions, que és per on pot haver-hi més debilitat, lògicament per aquí podria ser que després d'aquesta fundació, amb la relació que té el partit, fes arribar això. Li dic perquè per més que es posen sobre la taula regulacions, i penso en l'última, en aquest cas anunciada pel govern Rajoy, sempre es deixa les fundacions al marge. No tant, perquè nosaltres aquí a Catalunya hem estat més pioners que, per exemple, a l'estat espanyol, és a dir, el Tribunal de Cuentas, que seria els meus, diguéssim, homòlegs a nivell de l'estat espanyol, perquè nosaltres aquí sí que per llei, en la nostra llei, nosaltres ja tenim capacitat de poder, a la sindicatura, revisar els comptes de les fundacions, que el Tribunal de Cuentas fins ara no ho tenia. En aquesta proposta de llei orgànica, precisament, afegeixen aquesta funció que la llei de la sindicatura ja hi és. Senyor Amat, jo li deia abans, quina capacitat creuen vostès que tenen perquè se'ls faci cas? Vostè a vegades se sent que prediquen al desert?
No. Jo reclamo que ens facin més cas. Però nosaltres a cada informe acabem amb unes recomanacions. I tenen manera de saber si es compleixen? Sí, perquè a més de fer les recomanacions, el que acostumem a fer és al cap d'un any o dos tornar a anar allà i preguntar, escolta, d'allò que us vam dir, què m'heu fet? I aleshores això també ho fem un altre informe, o ho fem l'informe de l'entitat següent, de l'any següent, on diem d'allò que vam dir fa 2 anys, han complert uns 50, 60, 70, estic parlant d'aquests marges. És que ara em ve a la memòria, i potser els espectadors també se'n recordaran, per exemple, quan va esclatar el cas Palau. Quan va esclatar el cas Palau, això era el 2009, algú va començar a tirar enrere i es va anar a parar en què, efectivament, l'any 2002, la Sindicatura de Comptes havia fet un informe dels comptes del 2000 en què ja s'avisava que hi havia algunes coses que no quadraven. Si s'hagués fet cas a aquell informe, senyor Amat, potser no haguéssim trigat tant. Probablement. És a dir, la sindicatura va fer la seva feina, que és que va, en aquell moment, denunciar que el traspàs de diners entre les dues entitats que gestionaven el Palau hi havia una part fosca, hi havia uns diners que sortien d'un lloc i no se sabia on entraven. Això ho va dir el 2002, va quedar allà. Ha passat més això des que vostè és a la sindicatura? Recorda casos en què vostès veiessin clars que calia revisar bé i que són informes que han quedat al calaix? Així de memòria diré que no. És a dir, amb coses, diguéssim, de molt pes, diria que no. Amb coses de detall petites, sí, ens hi trobem més d'una vegada. Clar, és que si la sensació és que se'ls fa poc cas o que vostè reclama que se n'hi hauria de fer més, el ciutadà també pot tenir la sensació que, escolti'm, convé tenir un organisme com la sindicatura per quedar bé, perquè sembli que ens mirem els números, que els controlem, i després a vostès no se'ls fa tot el cas que se'ls hauria de fer. Tot el cas no, però se'ns fa cas. I el que fem nosaltres és que hi tornem. Per exemple, al Palau, agafo aquest exemple. Ara hi tornem a ser-hi. Ara estem a dintre del Palau i mirarem, no sé el resultat, perquè hem començat ara, mirarem a veure què ha passat. És a dir, de tot el que ha passat, mirarem a veure si ara ja ho fan bé o no ho fan bé, que segur que tindrà algun defecte, però també tindran alguna cosa que han arreglat, i d'allò en farem un informe que el farem públic. De la gestió actual del Palau. Sí. Ara hi tornem a ser-hi. Però també estem en aquesta casa. Estem a TV3 mirant els números d'aquesta casa. Una altra de les coses que no sé si treballa en favor del prestigi d'una institució, que és obvi que el té, són les possibles sospites de politització. Expliquem una mica als espectadors com funciona. Efectivament, és un òrgan extern que es tria al Parlament, però que els partits polítics nomenen els síndics, que són 6 síndics i els 7, 6 i vostè, per entendre's en aquests moments, que és el síndic major. Per exemple, per posar un exemple, ara mateix hi ha una exregidora del PP de l'Ajuntament de Barcelona, un exsecretari de la Conselleria d'Economia i Finances, un exconseller de Medi Ambient en els governs anteriors, vostè mateix, que també va ocupar càrrecs, no? Llavors, la pregunta és, escolti'm, els ciutadans poden confiar en que les seves actuacions, quan examinen els números de partits polítics, quan examinen les institucions a les que vostès poden haver estat vinculats, són absolutament neutrals? Sí, o sigui, ho som per diverses raons. Ho som perquè som un òrgan col·legiat. Això vol dir que el resultat d'aquest treball no és el treball d'un senyor, sinó que és el treball que els 7 hem estat treballant conjuntament. És a dir, que hi ha un equilibri. Precisament aquest és l'avantatge de l'òrgan col·legiat, és a dir, que ens hem de posar d'acord els 7. I diria que quasi sempre, amb un més del 90% de les vegades, ens posem d'acord. És a dir, no és que n'hi hagi 4 que pensin una cosa i 3 que pensin una altra. I moltes vegades, està clar, el currículum de cada un és el primer. I després, la llei també ens obliga que per poder ser nomenats hem de tenir un currículum, hem de tenir més de 15 anys d'experiència amb càrrecs importants amb el que és la gestió o d'òrgans del sector públic o similars, o en l'àmbit de la docència, per exemple. Aleshores, el currículum també es pot llegir d'una altra manera. És a dir, vostè n'ha llegit un, ara li llegiré un altre. És a dir, hi ha un representant que ve del món acadèmic, és a dir, que és catedràtic de la universitat. Hi ha un representant que ve del món privat, és a dir, que havia treballat en el món de l'auditoria privada, ha treballat durant molts anys al món de l'auditoria privada. Hi ha un representant que ve del món de l'economia, és a dir, que és economista i que ha treballat durant molts anys com a economista en diversos sectors. Hi ha diversos representants que venen d'àrees de gestió molt importants del sector públic. Una és administració i l'altra és locals. És una altra manera de mirar-ho, és a dir, i és igual de bona una que l'altra. Segur, segur. Nosaltres som una suma de tots, els humans, no ens podem dividir, però li dic perquè a vegades el ciutadà i l'espectador pot haver vist que la política
entra de ple també en la sindicatura. I ara penso en un episodi que crec que va ser de l'estiu passat, també en un debat prou agre al Parlament, en què Iniciativa per Catalunya va acusar a CiU, el PSC i Esquerra, de vetar la seva proposta de síndic, que a més crec que era el senyor Colom, que és qui anys enrere havia fet un informe denunciant suposades irregularitats sobre la gestió del senyor Crespo al capdavant d'organismes de salut a la Selva, no? Vull dir, perquè aquestes coses també les llegim després als diaris i els ciutadans les veuen. A mi no m'agrada gens, el to del debat aquest, perquè partia d'una cosa que no és certa, és a dir, no hi ha informes dels síndics, hi ha informes de la sindicatura. És a dir, que un síndic treballi amb un esborrany d'idea per poder acabar-la amb un informe no és res, això ho fem cada dia. Jo sobre la taula tinc molts esborranys que mai sortiran a la llum, a lo millor, i que es quedaran allà, i que no són els meus informes, és a dir, els únics que són vàlids, perquè són els aprovats pel CET, és a dir, els únics informes que traiem són els informes de la sindicatura, amb la qual cosa no hi ha informes del síndic. Per tant, aquesta acusació de pacte de silenci entre el PSC i Convergència sobre alguns d'aquests informes, vostè què hi diu? No, rotundament no. Una altra de les qüestions, la possible duplicitat de competències entre vostès i el Tribunal de Cuentas. Sap que en aquest informe que s'ha fet des de l'Estat en què s'assenyalen alguns dels organismes que d'alguna manera duplicarien competències, hi ha la Sindicatura de Comptes. Realment es trepitgen la feina, vostès? No, això també... A veure, jo he llegit les raons que en aquest informe, que el famós informe Cora, dic famós perquè ha sortit moltes vegades, deuen, estan totalment equivocats. O sigui, a més, tècnicament, la veritat, ho he de dir-ho, són bastant dolents. És a dir, perquè intenten justificar una cosa que és impossible. Intenten dir que el Tribunal de Cuentas, amb els mitjans actuals, pot assumir la feina de tots els òrgans de control extern, de totes el que són sindicatures i semblants a la resta de les comunitats autònomes. Si mirem 4 números, veiem que és impossible. L'any passat, tots aquests òrgans van fer més de 300 informes. El Tribunal de Cuentas, amb tot l'any, en va fer no arribar a 40 informes. Aleshores, aquests que han fet 40 ara pretenen fer-ne 300 més 40. En pensen fer 340 amb la mateixa gent. És impossible. És tècnicament impossible. Però a part d'això, que això és el detall tècnic, és a dir, té sentit parlar de reduir el control quan més necessari és? Té sentit deixar auditors al carrer quan més necessaris són? Això és el que no entenc, tampoc. Vostè necessita més mitjans? Vostès necessiten més mitjans? I una altra anècdota, que és curiosa. L'únic que ha desaparegut és la Sindicatura de Comptes de Castilla-La Manxa. Li explicaré el que ha passat. El Castilla-La Manxa tenia 30 auditors que treballaven a la Sindicatura de Comptes. Aleshores, la presidenta de Castilla-La Manxa va anunciar que per estalviar diners feia desaparèixer la Sindicatura. On estan aquests 30 auditors? Treballant de funcionaris al Parlament de Castilla-La Manxa, de controladors del pressupost de Castilla-La Manxa. És a dir, no han estalviat ni un duro, ni un euro. Segueixen tots igual. Per acabar, i un tema que també va ser molt mediàtic, aquesta fundació vinculada a Ciutadans, que resulta que, en fi, malgrat que vostès no es trepitgen la feina, resulta que ni es podia auditar aquí, a Barcelona, perquè no estava registrada aquí, però a Madrid tampoc, perquè Ciutadans no té representació al Congrés, que té un punt absurd, això també. Sí, era un detall, perquè també, de fet, la fundació aquesta és molt petita, ho he de dir-ho, i quasi no té moviment, és a dir, també ho he de dir-ho. Però realment ens va sorprendre per allò que deia abans, perquè no hi ha cap norma que digui quina fundació és o no és. Nosaltres li vam preguntar als ciutadans quantes fundacions teniu, i ens van dir cap. Aleshores vam dir, rascarem una mica, i vam anar a buscar, i vam dir, home, veiem que n'hi ha una a Madrid i n'hi ha una altra a Terrassa, que està en el registre de fundacions del Departament de Justícia. Aleshores ens van dir, no, en tenim una a Madrid, però perquè és a Madrid, vosaltres... No va dir, vosaltres no hi podeu anar-hi, però nosaltres vam dir, no, si està a Madrid, nosaltres no la podem mirar. Aleshores, l'altra, li vam dir, a nosaltres ens consta l'altra, i estem esperant que ens enviïn els comptes de l'altra, que encara no ha vingut. Què em diu? Encara no els han enviat, però si fa molt d'això. Nosaltres el que fem és demanar-los. I si som auditors, què fem? Nosaltres demanem els comptes, els tornem a reiterar. No ens els donen, fem un informe, que després la gent s'enfada, que diu no els tenim perquè no ens els han donat, i aquí acaba la història. I després, en les seves conclusions, surten una mica retratats. Que consti que probablement aquesta fundació és molt petita, que probablement quasi no ha tingut moviment. Això no ho dubto, perquè no els he vist. O sigui, al no veure els comptes no puc dir quina és la dimensió dels mateixos.
Senyor Amat, moltíssimes gràcies per venir avui a Matins. Vostè també va participar en aquestes cimeres que ara també fa un any amb el president Mas sobre mesures anticorrupció. Sembla que estem a punt de veure al Parlament una llei de transparència. La transparència és alguna cosa més que publicar sous als webs? Sí. És explicar les coses de manera que la gent ho entengui. I aquí és molt important, crec jo, la posició i la feina que fem nosaltres a la sindicatura, on d'alguna manera som els garants de la qualitat d'aquesta informació. Nosaltres estem dient, quan vostè vegi el balanç o el compte de resultats de la Corporació de Ràdio i Televisió Espanyola, de Corporació de Televisió de Catalunya, pot estar segur que aquest balanç està dient la veritat. I el que ho vegi estarà tranquil, crec, en aquest sentit. És a dir... Moltes gràcies per venir. Ens recordava al començar que aquest any fa 30 anys de la sindicatura i esperem que en pugui fer 30 més. Exacte. Perquè feina em temo que no els en faltarà. Jo també espero. A tenor del gruix de la memòria, per exemple, del Govern de la Generalitat del 2011. Gràcies, senyor Amat. Bon dia i bona hora.